Avui aprendrem més sobre els planetes. Ja sabeu que el sistema solar està format pel Sol, pels planetes que giren al seu voltant, per cometes, satèl·lits i asteroides. El Sol és una estrella immensa que fa llum i dóna calor. Sense el Sol, la vida a la Terra no existiria. Els planetes tenen forma circular i giren al voltant del Sol. El sistema solar té 8 planetes. El que està més a prop del Sol és Mercuri. Després ve Venus. El tercer és la Terra, on vivim nosaltres. Mart és el segon planeta més petit, després de Mercuri. Júpiter, el més gran, és el 5è planeta. Saturn té uns anells de partícules de gel, roques i pols. Urà es caracteritza pel seu to blau brillant. És un dels planetes més freds. Neptú és el 8è planeta i és el que està més lluny del Sol. El més fred de tots, on bufen vents molt forts. Mercuri, Venus, la Terra i Mart són els planetes més rocosos i més petits. Júpiter i Saturn són els més grans. Els que estan més lluny del Sol són Urà i Neptú. Fixeu-vos bé, aquests dos semblen bessons. Amics, mireu la Terra. És el tercer planeta que està més a prop del Sol. Si us ha agradat el vídeo, feu un like. Ens veiem, amics!